quina neta més guapa que tinc. Ai, és preciosa. Tenies ganes de sortir, oi? Digue-li una coseta a la iaia. Oh, mira com obre els ulls. I els té verds, Esclar, com els teus. No l'agafes? Hola. Què us passa? Què feu tan callats? Què? Com ha anat al cine? Bé. Sí. Què? Heu tornat a discutir? No. El teu pare diu que no em cuido prou. Adéu. Pensa en la teva filla. Ella no en té cap culpa que la mare i tu no sapigueu dir les coses a la cara. Escolta, no tinc per què aguantar-te aquesta història. I a més, no sé per què t'hi fiques. Perquè sóc una tafanera, potser? Només em va deixar un paper, 4 ratlles per... Estava fet un embolic. Al final va penjar els hàbits. Què dius? Que va penjar els hàbits. I que ho va fer per tu. I la farmàcia? Què vols dir? Ara és meva, no? No te la pots vendre. No li pots fer això al teu pare. Ja ho veurem. Faig el que puc perquè tu te'n surti bé. Ara no. Escolta, no m'agrada que després... Vols que et digui totes les coses que no m'agraden a mi? Però, Olga, què et passa? Què tens? No podia. No era el moment de tenir aquella conversa. Hi havia el Ramon, la Pilar, la dona aquesta de la farmàcia... et vas cagar els pantalons. Collons, Marcel. Si és que no t'entenc. Primer la vas a buscar i te li declares. Després, quan ella et proposa tornar a viure junts, et quedes mut com una estàtua. No sé què esperes. Sí, com si fos tan fàcil prendre aquestes decisions. És incapaç de prendre una decisió. Vam anar a viure junts perquè jo ho vaig decidir. Hem tingut la nena perquè jo vaig voler. I sempre igual, Laura, sempre igual. Però ara ja està decidit. La Des i jo viurem amb el Ramon i la Pilar. El Jordi no se n'anirà. On vols que vagi? Si no fos perquè no té un duro, ja se n'hauria anat. I la farmàcia no l'havia posat el seu nom. No, espero que no la vengui. Si fes això, el seu pare es moriria del disgust. M'ho he repetit tantes vegades, però... Ara donaria el que fos perquè no se n'anés. No vinguis a demanar-me consol mai més. O què et penses? Que cada vegada que tinguis ganes d'anar al llit em pots venir a buscar? Doncs t'equivoques, guapo. No em tornaré a ficar al llit amb tu encara que m'ho demanis de genolls. Tens quartos? Pots fer el que vulguis. La ciutat, capítol 207. Què és? I oi que sí? Que la vols agafar? No, que ara està molt tranquil·la. Ja. Però t'hi hauràs de tornar a acostumar, eh? Que aviat tindreu l'Isaac. Ai, espero que sí. Ara l'he anat a veure. Sí? I què? Està guapíssim. No saps com l'he trobat a faltar. Clar. Quan el tindreu a casa? No ho sé. Avui no he pogut parlar amb el metge. Aviam si demà... Et fa mal? No, res, els punts, que em tiben una mica. Molesto? No, tranquil·la, seu. Estic bé. Seu, de veritat. I què? Com està el Juari? Ha anat bé pel Marroc? El Juari està fumut. Però la seva família és encantadora. Em van tractar com si em coneguessin de tota la vida. Quina putada la mort de sa mare, no? Però almenys li va poder dir adéu. Sí. T'hauré d'arreglar els papers de la baixa. Sí, va, quan puguis, eh? I si necessites alguna cosa, li pots dir al Ramon. Ai, Mari. Què? Aprofita i disfruta aquests moments amb la teva filla. El temps passa que no te n'adones. Montse, què tens? L'Ivan se'n va amb el seu pare.
Vaja. Bé, això si no s'enrere a l'últim moment. Quina barra, el Joan. Ha passat tota la vida dels seus fills i ara ve amb tot el morro i se t'endolivant. No, si és ell que se'n vol anar. Però jo em sento com si me'l prengués. Hola. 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 Què fa? Bé, Dorm? sí. Vinc del registre. No, dorm. No. Que ja tens cognoms, Desiré Balaguer Esteve. Oi que sona bé? Un cop de sort. Com si m'hagués tocat la loteria. Igual. Però d'on t'has tret tants diners? I a tu què t'importa? Els tinc en pau. No t'he de donar explicacions, ni a tu ni a ningú. Ara ja no. No deus haver venut la farmàcia. Perquè si li has fet això al teu pare... No me l'he venut. Però ho hauria pogut fer. Llavors? Pensaves que era un inconscient. Que no sabia el que em feia. Ai, Jordi, de què parles? Sort que no et vaig fer cas i vaig invertir en aquell negoci. Quin negoci? El del Martí. Sí. Aquella dèria que em va agafar. Aquella estupidesa que vaig cometre. Aquell negoci ruïnós. Ara resulta que ha sortit rodó. No pot ser. Ara ja me'n puc anar. Esperaré que la Núria faci la prova de piano. Parlaré amb ella i després me n'aniré. No, sisplau, Jordi, deixa que ho arregli jo. Arreglar-hi com? Amb més mentides. T'ho demano, per favor, sisplau. No. Ho faré jo. Parlaré amb la meva filla. Li explicaré què li ha fet la seva estimada Carme. I després me n'aniré. I aquesta vegada serà per sempre. Empresarials? Sí. Allà li diuen d'una altra manera. I per què te'n vas ara? Ara no hi ha classes. Tothom fa vacances. És que als Estats Units el curs comença a l'agost. A més, m'he de posar a estudiar anglès de seguida. I ens escriuràs postals en anglès? Sí. Qui te les traduirà? No ho sé. Si l'Esperança fos aquí. Ja ho sé, li diré al Mat. Però m'has d'escriure a mi i a l'Isaac. Tio. Jo et trobaré a faltar. Està acabant de fer les bosses. Hola. Hola, Narcís. Estic de seguida. Tranquil, tenim temps. Tot anirà bé. El veureu sovint, tant com ell vulgui, però això no ho de patir. Vinga, Montse, que el teu fill no et vegi plorar, dona. Ja estic. Segur que ja ho tens tot? Em sembla que sí. No seria millor que esperessis a baix? Sí, millor. Tinc el cotxe mal aparcat. Bé. Adéu, fill. Tinc seny, eh? Com has crescut, fill?
Escolta, tu ho has decidit i espero que sigui per bé. Però quan arribis allà, si veus que allò no t'agrada... Mama, no pateixis. Espera, Ivan. Espera un moment, Té. Te la regalo. Perquè pensis en mi. No sé pas què voldran. Alguna cosa del nano, suposo. I hem d'anar aquesta tarda. Tant de bo no siguin problemes. No vegis tot tan negre. Potser és per alguna cosa d'allò de l'adopció. L'acolliment, Cinta. Això... Quim, perdona, Cinta. Digues. Ho saps, que hem hagut de tancar el Chicago? Sí, ja m'ha dit alguna cosa el meu cunyat, sí. La instal·lació va tornar a petar, i fins que no la tinguem arreglada... La noia, jo us vaig dir que... Sí, ja ho sé. Si poguessis donar un cop d'ull, No sé, a veure si trobo un moment. només per sortir del pas. No, Òlgana. Per sortir del pas només no pot ser. Allò està fatal. O arregleu de cap a peus o algun dia tindreu un disgust, Molt bé. Tu t'ho mires i em dius alguna cosa. A veure si pot aguantar una mica més, home. Si a l'agost comencem les reformes... Ja parles com si el cine fos teu. Ja, jo també m'hi retrataré, o no? Com ho fem? Parlarà vostè amb els treballadors? Sí, no t'hi amoïnis. Els hi diré que tanquem provisionalment. La dona del Llobet estarà contenta. I el David? El que és evident és que hem d'accelerar les reformes. Hem de parlar amb l'Andreu, fer números i a veure què. I Peris... Què? No t'ofenguis, T'agraeixo que vulguis posar-hi diners, però... Saps, aquest cine és cosa meva. Dana. Hipotecaré un parell de pisos i tirarem endavant com sigui. Fins després. Adéu. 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 Quin canvi, no? El que estarà content serà el marit. L'he d'anar per sac, home. Què cobra? Adéu. I el Marcel? Treballant. Escolta, Què? tu deus conèixer l'Ester, oi? Sí. I què? Què de què? No ho sé. Com és? Un tros de pa. Com totes les dones. Ja. El Marcel el va destrossar. Però tu el vas tornar a la vida. Sí. Deu ser guapa, oi? De què tens por, Laura? Que no confies en ell? Sí, esclar que hi confio. Vinga, doncs... Anem baixant, Sí. Ja te la porto jo. Gràcies. Ves passant. Què feies tanta estona? Res. Ei, has d'agafar la foto?
Us sap greu si me l'emporto? No, esclar que no. I falta l'Isaac. I la iaia. Ara els hi farem una foto i te l'enviarem. Sisplau, feu-ho. Va, guarda-te-la a la bossa, que el teu pare t'està esperant. Hola. Volia dir-te adéu abans que te n'anessis. M'alegro que hagis vingut. Natàlia, si vols em quedo. No, val més que no. Llavors, adéu. Adéu, Ivan. Ja està. Narcís. Adéu. Ivan. Què vol dir que deixes la farmàcia? Però si és teva, vam dir que... Ja no la vull per res. Me'n vaig. Te'n vas? I la teva filla? La Núria potser estarà millor sense mi. I la teva dona? Està malalta, no pot ser? Sí, no sabrà llàstima que em fa. Calla! Jaume, tranquil. És per una altra dona? No hi ha cap altra dona. Tornaràs a fer el ridícul. I després què? Tornaràs a casa demanant perdó una altra vegada? No pateixis que no tornaré. Ets un desgraciat. La teva dona està malalta. Ja no és la meva dona. La Carme ens ha pres el pèl. S'ha rigut de tots nosaltres. Però què dius? De què cony parles? Ai, no ho sé, deixa-la estar. Si se'n vol anar, que se'n vagi. Això. Si se'n vol anar, que se'n vagi mentre no expliqui res. Vols dir això, mare? Però voleu parlar clar d'una vegada? Hola. Hola, Núria. Hola. Què vols? Ens vens a veure nosaltres o necessites alguna cosa? Sí, m'haureu de preparar una bona farmaciola per les vacances. On vas? La Carme ens deixa el cotxe perquè l'Oriol el té espatllat. Travessem tota Europa i arribem fins a Turquia. Turquia? Això sí que són vacances. Sí, ho acabem de decidir, Quan marxeu? Aviat, al cap de setmana, segurament. Necessitaràs diners. Anem amb tenda de campanya i sac de dormir. Igualment. Demana'm el que vulguis. Vaja, sí que t'has tornat generós. Et mereixes unes bones vacances després del que has fet per ta mare. Per què ho has fet? Per què he fet el què? Donar-li diners al Jordi. Els diners eren seus? A més, tu mateixa m'ho vas demanar. Jo? Sí, tenies por que no fes un disbarat i es vengués la farmàcia. No volies que li donés un disgust al teu sogre. No era això, Martí. Ara se n'anirà.
Bé, i què si se'n va? Què faràs? Digues? Posar-te a plorar? Li suplicaràs que no et deixi? Carme, sisplau, ja has aguantat prou. Com més aviat el perdis de vista, millor. No, tu no ho pots entendre. No ets tu qui no ho entén. El Jordi no t'estima, Carme. No t'ha estimat mai. I tu què collons saps? Ho sé, Carme. Deixa'm estar. Ho has fet per això? Et penses que si el Jordi se'n va acabaré caient als teus braços? No, Carme, escolta... M'has fet creure que eren bons amics, que podia comptar amb tu. I tu? No has enganyat tothom per tenir el Jordi a la teva filla? De què t'estranyes, doncs? Sí, ho he fet perquè foti el camp d'una vegada. Perquè no puc parar de pensar en tu, Carme. Perquè t'estimo. Ho entens? No te m'acostis, em sents? No te m'acostis mai més. Per què em rebutges d'aquesta manera? Al final et quedaràs sola, Carme. Ja ho estic. És moníssim. Ai, he passat per la nurseria abans de venir cap a l'habitació. Ai, quina cucada la Desiree, amb aquelles galtones. Tenen ganes de menjar-se-la, eh? Sí. Ai, m'ajudes que vull anar al bany? Sí. Perdona, eh? No, dona, per favor, tu tranquil·la. Espera. Ja està. Ostres. Merci. Per què has vingut? Per veure la Mari. A tu què et sembla? No li diguis res. Però tu ets imbècil? Ja et vaig dir que no li diria res. Millor. Sí, millor. A més, això nostre s'ha acabat. Encara només puc estar per la Mari i la nena. Això. I a mi que em bombin, no? Ho sento, Remei, però no pot ser. Però jo t'agrado, Ramon. No em diguis que no. Ja està. Gràcies. Ai. Ja està. Remei. Ja te'n vas? Sí, només m'esperava per dir-te adéu. Adéu, noia, tornaré a passar. Adéu. I no sé... Que ara ja potser que vinguis a casa, perquè no crec que em quedin gaires dies d'hospital. A veure. I gràcies pel vestidet. De res, dona. Adéu. Ramon. Què? Que deixo la porta oberta. Adéu. Adéu. I aquesta? No, aquesta no, que l'Ivan no ha quedat bé. Doncs va, busca'n una que t'agradi. ¿Y mañana irás a trabajar? No podem tenir la perruqueria tancada. Quina olor més bona. És la xocolata que fa la iaia, que ja deu estar. Va, recull, eh? Juari, a tu t'agrada la xocolata? Però, i nata? Amb nata és un suís. Però no sé si la iaia té nata. Iaia! Què? Iaia. Sí? Sí, sóc jo. Sí, doncs ara mateix vinc, eh? Gràcies. T'hi vas? Qui vol berenar? Ei, guardeu-me'n una mica, eh? Per què? On vas, mama? A fer un encàrrec. Ara? No passa res, mama. De seguida torno, eh? En tens per gaire? No. És el projecte de la guarderia i estic fent alguns canvis.
Estic treballant. Una altra copa? No he tingut un bon dia. En vols? Olga, això de demà... No em vull tornar a parlar. Em sembla que hi vaig a prou clara. D'acord. No insistiré. Martí, para. Que tinc ganes d'estar amb tu. Ara no. Fa dies que no estem bé. Per què no mirem d'arreglar-ho? Ara no, he de sortir. He de portar això a l'Ajuntament i vull passar pel banc a negociar el crèdit. Estàs decidida? Quants cops t'he de dir? Sí. T'agradi o no, invertiré en el Chicago. Sí, però ha de ser ara, no t'ho pots pensar una mica? Ha saltat la instal·lació elèctrica. Qualsevol dia passarà una desgràcia. S'hi ha de fer reformes, i com més aviat millor. Toni? No sé si ho faré bé, però ho vull provar. Me n'alegro. Has tot el contracte? Sabia que em diries que sí. Sempre aconsegueixes el que vols, oi? No sempre. Però et conec més del que et penses. Llegeix-te-la, si vols. Ja vam parlar de les condicions, no? Llibertat absoluta, horari de màxima audiència nocturna i un bon equip. Començaries al setembre. Molt bé. Ah, hi ha una cosa que no t'he dit. Què? Treballarem junts. T'ho ha dit la Clara, que et vaig venir a veure? Sí. I t'ha dit que vam parlar de tu? De mi? Per què no m'ho vas dir que havies penjat els hàbits? Quin sentit té que parlem d'això? Per mi és important. Per què? Ho vas fer per mi? Potser sí. Per què no m'ho vas dir? No hauria servit de res. Ja t'havies casat amb el Martí. Sí que triga la mama. Sí, noi. No sé on es deu haver ficat. No ha dicho dónde anava. A fer un encàrrec. Però fa gairebé 3 hores. Mira, ya está. És l'Isaac. No pot ser. Que xulo, és l'Isaac. Que maco, senyor. No vols agafar el teu fill? ¿Qué es de ti? ¿Tú sabes quién soy yo, chiquitín? Yo seré teu pare.